Celebrem Santa Cecília tots els anys i sempre tenim dos figures molt importants davant del jove, que és el sicilianet i la sicilianeta. Per votació pel Facebook van ser elegits Pau García, que volem donar-li un diploma. I Lucía Tortosa, que anem a donar-li un ram de flors. Ara anem a fer un passacarrer fins a l'Auteca i allí farem unes audicions.